Això era un gat molt vell, que no atrapava rates, de vell que era. Els amos del gat, cansats de veure tantes rates, agarraren el gat i el tiraren al barranc. Ja sí, parte dice gat, no atrapa rates, no ve més el gat a casa, no fa res, l'únic que fa és menjar i dormir. No agarra una rata ni mitja, està la casa plena de rates. Tens raó, jo tampoc vull ser gat. Antes de xicotet agarrava moltes rates i era molt bonico, però ara ser gat no pega ni colp. L'únic que fa és menjar i dormir, i les rates quedar sempre davant d'ell. Això no n'hi ha res, tenim que fer alguna cosa. El tirarem al barranc, i així ja no farà la vida que fa. El matem ahí i ja està. No cal matar-lo. Només tirar-lo al barranc ja prou. Jo mateix ja puc tirar-lo. No, el matarem, el tirem al barranc. Feu el que digueu. El gat vivia en aquesta casa tan bonica, prop de la muntanya i de l'horta. I no n'hi havia, quan era jove, no n'hi havia rates que les escapaven de les seves mans. Però ara de major totes les rates les escapen i ja no pot atrapar les rates ni de l'horta, ni de la muntanya, ni de la casa. I s'han apoderat. No pot més. Està fet pols. Està molt vellet l'animalet. Pobre animal, no sabia nedar. I es posa a maullar. Meu, meu, meu. En ese moment passa un gos. El veu i l'intenta salvar, però no pot. Uau, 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 uau! No puc salvar-te, gatet. No puc fer res. Jo no sé nedar. No puc fer res. En aquest moment passa una serp pel barranc. Dice, passa una serp i diu, què passa si? Ara vos ajude. Puja damunt de mi, gatet, i no tingues por. En aquest moment passa una jirafa que desossa així pel barranc. Oh, veig algo ahí? Que n'hi ha un gat i un gos. Oh, intenta salvar el gos. No, serà el gat. Vaig perquè ja veig el que passa. Està en el barranc. Oh. Què passa si? Diu la serp. Ara vos ajude. Puja damunt de mi, gatet. No tingues por, puja. Diu la jirafa. Puja damunt de mi. Jo agacharé el cap a l'àvia i com tinc el coll tan llarg, pots ficar-te damunt de mi. Així, molt bé. Així, molt bé. En aquest moment passa molt bé. No te facis mal. Ves espai. Ja està. Molt bé, ja seu dalt. Ja està. I ara digueu-me, com heu caigut, no he caigut. Això ha sigut els meus amos, que són tan vellets i no puc agarrar-te ja, m'he abandonat i m'han tirat així al barranc. I jo, com soc un gat, no sé nedar. Però no passa res, tranquil. Jo us he ajudat perquè passava per així.
Ya ves que el acero no podía ayudarte. Yo intentas ayudarlo. Lo que pasa es que el gat era gran i no s'agradava bé a la meva cua ni al meu cos. Quasi m'agradava del cap i de l'ull. Però gràcies a tu hem pogut salvar el gat. Jo és que tinc el coll molt llarg. Per això m'ha vingut de salvar-lo-vos. En aquest moment passa una gallina. En aquest moment passa una gallina per el barranc. Estava picant cucs morta de fam, perquè l'havien abandonat els amos per vella. No servia ni per fer caldo de puchero. Mai estava menjant cuquets. I veu el gat, veu el gat, el gos i a la serp i diu, molt bé, ho he vist jo tot, molt bé. Així no està, pobrets, que hemos abandonat com a mi, els amos. Podem estar tots junts, ajudant-se, ja que s'envelleix. Tots contestaren que sí, junts ajudant-se, com a amics. En aquest moment passa una formiga i quasi la xafen. Quasi la xafen i diu la formiga, ai, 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 que me xafeu, cuida. Perdonamos, no te habían visto. Eres tan menuda. En ese momento estan tots junts i estan amics. I la formiga segueix el seu pas. I va i diu, a on aneu? I és que mos han abandonat. ¿Y puc anar-hi amb vosaltres? I claro que sí. I així acaba el conte. Quedaren tots junts, y colorín colorado, en el riu se quedaren. Ese cuento se ha acabat. Okay.